El teatre en aranès ha arribat en Barcelona i un corrop d'actors dirigits per Pax de Toni han representat en Centre Cultural Era Farinera de Clot era obra Qui so jo. Aquest el primer viatge que una peça teatral en aranès se representa en la ciutat Condau. Qui so jo pujau en escenari d'en totes les entrades venudes. El grup de persones d'Aran en Tatut i format per alumnes de tallers de teatre en aranès avui ha tenut a presentar per primer viatge en Barcelona i una obra escrita en aranès, tot i que subtitulada a català. Sentia ren. Com me vau a conèixer su madeix se no sentia ren? Jo creigui que hauria valut més que vos haguessin explicat tot això a l'escola. Vaja. I un home de negocis que parla de la menció a serventa suja d'existència, i un psiquiatre era suja pacienta que cerca de guariment en victimisme, i una enna que s'ha d'enfrontar amb les sues emocions quan ets un home la deixe. Aquestes són les escenes de l'obra escrita i dirigida per Pax de Toni, que convida l'espectador a cercar un autèntic jo, i un exercici que avui hi ha una resposta del públic. El que més nosaltres valoràvem era la emoció que se respirava en acabar l'obra. Avui hem aconseguit emocionar aquelles persones també de la Vall d'Aran que vedien, o que araneses que vedien la obra en aranès, el nostre missatge que era obra pretén d'arribar, avui ha arribat gràcies a la interpretació fantàstica dels actors, d'haver deixat tot en escena, regalar aquesta emoció al públic, que el públic la rebé, que acroi el que ens ha fet més erosi. A través de Barcelona, Qui so jo s'ha representat en diversos escenaris de la Vall d'Aran i l'Alta Ribagorça. La directora del grup de teatre ja premanix una nova obra. Era usa que poc més d'un mes arriba que en artista procedenta de Cabarce no s'ha adaptat perfectament al nucleu zoològic.